Bé, seguim viatjant. Ara ho farem amb en Jordi Canal Soler perquè aquesta és la seva passió i l'ha plasmada en un llibre i relata una de les seves aventures més especials, una expedició al Pol Nord. La Marta Ballesta l'ha citat per preguntar-li els detalls. Som en un dels espais més freds de la ciutat, però aquí encara hi fa calor si ho comparem amb el Pol Nord, el punt més septentrional de la Terra que ha fascinat exploradors de totes les èpoques. Un dels afortunats que hi ha pogut anar és en Jordi Canal, que ha recollit la seva experiència en aquest viatge al Blanco. Jordi, en aquest relat de viatge ens expliques 9 dies d'expedició fins a arribar a la latitud 90 graus nord. És un relat ple d'anècdotes logístiques, perquè com és dormir, menjar i moure's pel Pol Nord? Doncs molt diferent. De fet, una mica has d'anar vestit així. Són 40 graus sota zero, de manera que no és com aquí, que estem a 10, i has d'anar abrigadíssim i tenim també en compte que no pots arribar a suar, perquè aquella suor se t'enganxa a la roba i després et va traient tota la calor del cos, no? D'altra banda, també, tot el fred el que fa és dessecar, de manera que has d'agafar molta aigua calenta al principi de la jornada i anar bevent. Fas unes parades tècniques per anar bevent tés o fins i tot isostar, líquids que siguin molt energètics. I a la vegada també, quan arribes de nou i plantes tenda, t'has d'hidratar pel sopar, com siguéssim, per poder dormir bé i anar-te'n a descansar a la nit, que és una nit que passes amb sac de dormir, sense calefacció, amb la tenda a menys 15 graus, de manera que necessites pantufles o fins i tot barrets com aquests per poder dormir còmodament. Jordi, tu també ets biòleg. Com és l'ecosistema i el paisatge del Pol Nord? En aquest llibre ens expliques com en algun moment vau arribar a veure una foca, però que de fet això era una raresa. Sí, sobretot perquè aquí, al ser un oceà glacial, realment la vida està a baix, sota el gel. Allà pots trobar peixos, pots trobar taurons, pots trobar tota la vida que no hi ha a dalt. De fet, la foca va sortir un moment d'una esquerda per, com qui diu, saludar i mirar i tornar a enfonsar-se, però també de tant en tant alguns exploradors es troben ossos polars i llavors dins de l'equip que portes en els trineus has de portar també un rifle per si de cas, perquè si et veu un os polar el que farà és venir-te a menjar. Actualment és molt més fàcil viatjar que fa uns anys i també tenim molta més informació al nostre abast, però tu també el que dius és que massa sovint simplifiquem o ens deixem endur pels prejudicis. Un exemple podria ser la idea que tenim de Hawaii, un dels molts llocs que has visitat. Per exemple, jo sempre havia llegit, havia vist pel·lícules i una mica el que arribes a associar amb Hawaii sempre és la platja i les palmeres i les noies ballant al hula. Això en realitat quan arribes allà veus que no és ben bé així, ja és això, evidentment, però també, per exemple, hi ha tota una cultura polinèsica que es remunta a milers d'anys, que ningú t'explica, o hi ha muntanyes que tenen més de 4.000 metres d'alçada, on hi neva fins i tot, i són volcans dels més forts que hi ha en el món. O tota la vida, la diversitat que hi ha en aquestes illes, pel fet de ser aïllades i ser l'arxipèlag més llunyà de qualsevol continent, també fa que sigui molt elevada. De manera que em va servir aquest viatge sobretot per entendre que quan anem a conèixer un lloc nou hem de deixar una mica enrere totes aquelles idees que ens hem creat o que fins i tot les pel·lícules o els llibres ens han fet crear i descobrir, deixar-nos obrir els ulls de manera que puguem descobrir aquelles coses diferents i la diversitat del món. De fet, fa molts anys que viatges i has visitat països molt diversos. Com ha canviat per això la teva percepció com a viatger? No sé si viatges de la mateixa manera que quan tenies 20 o 25 anys i potser ara tens més informació però et sorprenen menys coses? No necessàriament. Sí que realment abans potser volies veure bàsicament paisatge i ara el paisatge és interessant, sempre és molt diferent en els llocs que pots arribar a viatjar, però cada cop vas volent entendre més per què tenen una certa manera de pensar o perquè tenen una alimentació diferent, una mica entendre la diversitat humana com ve causada per les diferències en el paisatge, en el clima mateix i una mica la història també de tots aquests països. És veure com això, com aquestes característiques d'un país concret el que fa és aportar a la seva població i a la seva cultura unes essències diferents. Des de sempre, Jordi, que portes el teu quadern per anotar allò que vas veient i sempre has volgut també, en aquest cas és el de l'expedició al Pol Nord, i totes aquestes sensacions, informacions, sempre les has volgut compartir a través del teu blog o en aquest cas també a partir d'aquest llibre. Com vols aportar alguna cosa o què vols oferir a la societat a través d'aquests relats?
Doncs la veritat és que jo em sento afortunat per poder descobrir totes aquestes altres destinacions, aquests llocs tan remots, i el que vull aportar és justament això, és poder donar a conèixer totes aquestes destinacions, aquests indrets, aquests països diferents a la gent doncs, que viu aquí i que no pot potser viatjar o que li fa més mandra, no? És justament aquesta incitació al viatge i de dir, escolta, sortiu d'aquí i aneu a descobrir món. Jordi, moltíssimes gràcies per totes aquestes coses que ens has explicat i també per aquests ànims a viatjar. En el cas del Pol Nord, aquells que no sigui tan possible o que no ens acabem d'animar a fer-ho, segur que aquest relat, Viaje al Blanco, serà una bona manera d'apropar-nos a aquest territori tan i tan suggerent. Perfecte, doncs ens quedem amb aquest llibre a les mans, Viaje al Blanco, último grado al Polo Norte, que trobareu publicat per Quadernos Livingstone, experiències de viajeros. Hem de fer una pausa per problemes tècnics, però de seguida tornem a ser amb vosaltres.